mano, señor del mar, y de los demás, no a la retallada. Avui estem ballant doncs, al final d'un model de serveis públics a Catalunya. Demà s'aprovarà previsiblement una llei de pressupostos, la més regressiva i la més destructiva de serveis públics a Catalunya des de que s'ha format la Generalitat Democràtica. Ens afectarà d'una manera totalment desigual. D'una banda, hi haurà una administració VIP, una administració privilegiada, uns càrrecs polítics preservats d'aquesta gran retallada, amb uns salaris de més de 100.000 euros anuals, i d'altra banda, doncs, amb treballadors base, amb treballadors provisionals, se'ls aplicarà una retallada de més d'un 25%. Aquest és la doble vara de medir que té aquest govern. Aquesta retallada afectarà el total de treballadors públics, solament quedaran preservats els treballadors VIP, concretament a 7.103 treballadors se'ls aplicarà una retallada d'un 25%, i a la resta, doncs, evidentment, es veuran abocats en situacions d'atur. Milers de treballadors aniran a l'atur aquest any 2012 a Catalunya gràcies al projecte de llei de pressupostos que demà s'aprovarà aquí. El govern català no ha mogut fitxa, ell té un model d'administració privada a Catalunya. No passa per aquí una idea de servei públic, i el govern català no ha mogut fitxa després de la negociació, entre cometes, que va haver-hi el mes de desembre. Demà arriba aquí una retallada sense precedents a la Generalitat de Catalunya. Estem davant d'una situació de bloqueig en relació a aquests treballadors, aquests càrrecs polítics, aquestes cúpules, i d'acarnissament amb els de sempre, amb els treballadors de 1.000 euros, en els quals ara o bé se'ls envia l'atur directament o bé se'ls fa una retallada d'un 25%.